seria la promoció que tancarà els 25 anys, perquè ara ja serà, l'any passat va fer 25 anys que es va obrir, per tant aquesta seria la 25a temporada, la que tancarà. És una programació amb molta paritat en quant a home-dona, en quant tant amb intèrprets com creadors, com el que sigui, molt feminista també, amb espectacles de forta reivindicació, un fort component de reivindicació feminista, i que seguim també amb la programació conjunta amb teatres i teatres d'Osona, amb tema còmic, amb espectacles de temàtica còmica, i un d'aquests estrenem, d'aquí 15 dies, el dia 19, estrenem l'espectacle que es diu Gran Reserva de Romicia, és l'estrena a Catalunya, d'aquests grans pallassos que tenim aquí al país. I a partir d'això, doncs, és una promoció molt variada, amb espectacles per tots públics, per grans. Seguim també, evidentment, amb el grup xarxa, amb la programació per públic familiar, amb les reposicions de les produccions que fan per la Festa Major amb nens i nenes d'aquí a la població i que a més els fem amb campanyes escolars, com un cap de cartell que és en Quim Masferrer, en Bona Gent, que ja està a la primera sessió plena i que ara avui en posarem a la venda una segona i que ja la gent, si, com que ja està plena i vol venir, doncs encara tindrà l'oportunitat de trobar entrades.